Creu Roja presenta aquesta exposició doncs a partir de l'any 1974. Joan Miró va fer la donació del quadre Gràcies, en agraïment a una ajuda que li havia fet Creu Roja. A partir d'aquest moment doncs, es va anar engruixint una mica el nombre d'obres i es tenien, es guardaven doncs, en despatxos d'allà de Girona, de Barcelona. Perquè la col·lecció aquesta és a nivell de Catalunya, a nivell autonòmic. A partir del 2004 es va crear un fons d'art per intentar doncs, ordenar, endreçar una miqueta doncs, tota la col·lecció que hi havia i a partir d'aquell moment es va anar incrementant. El fet d'haver-hi una comissió va afavorir que es pogués fer el catàleg aquest que hi ha aquí a la vostra disposició i d'aquesta manera es veu que hi consten totes les obres dels molts artistes. Tenim com a mostra el que hem dit ja el Joan Miró i després s'hi ha anat afegint doncs, el Guinovar, el Tàpies, el Ràfols Casamada, l'Hernández Pijuan, el Barceló, Miquel Barceló i molts artistes de renom. També, en aquest cas, tenim la sort que formen part d'aquesta col·lecció uns quants artistes d'aquí de la Garrotxa. S'inicia amb la Rosa Serra, que va fer un bust de l'Henri Dunant, que va ser el fundador de la Creu Roja, que aquest bust està en l'assemblea d'aquí de la Garrotxa. Després també hi va haver el Quim Domena, Xavier Carbonell, i en aquest any doncs, hi ha hagut també la donació de Clapera Maià i Peixín. Això vol dir, per tant, que suposo que arribarà un moment en què s'haurà de fer un nou catàleg, perquè la veritat sigui dita que a tots els artistes que anem a veure i amb qui parlem estan disposats a ajudar i incrementar doncs, aquest fons. El perquè d'aquest fons d'art? Bé, l'Henri Dunant, el fundador de la Creu Roja, doncs ell volia, a més d'ajudar, col·laborar i participar en totes les desfetes, perquè es va començar precisament a partir d'una guerra, en totes les desfetes que hi ha hagut, doncs que la gent també ajudessin, col·laboressin i participessin. De la mateixa manera que, i aquí a la Garrotxa n'estem molt orgullosos dels voluntaris que tenim, dels socis que tenim, doncs també els artistes volen col·laborar i volen ajudar donant una obra seva a poder seguir incrementant aquest fons d'art que, com he comentat, funciona a partir del 2004. També cada any, com a agraïment de les ajudes que rep d'institucions o de gent que visita la Creu Roja o que col·labora amb qualsevol dels diferents projectes, cada any s'edita amb un número de 100 unes serigrafies o litografies, depèn de la pròpia obra, per treballar-ho millor. I aquestes sí que algunes estan a disposició del públic, com deia, per ajudar i per col·laborar amb qualsevol dels molts projectes que tenim endegats. Està clar, això cada vegada ens trobem amb més dificultats, ens trobem amb més manca de recursos, perquè les necessitats són moltes i cada vegada doncs, hi ha un ventall de gent que se'ls ha d'atendre, se'ls ha d'ajudar i d'aquesta manera es participa i a partir de totes les ajudes que fa Creu Roja, doncs, la gent també col·labora i a la recíproca doncs, també en aquest cas els artistes o amb moltes altres possibilitats, com coses de menjar o amb altres
qüestions.